Aquests dies el cinema arriba una vegada més a les Baixes d'Àneu de la mà del Curtàneu, la mostra internacional de curtmetratges que ja fa 6 anys que omple de projeccions diferents espais de la zona. Curtàneu em sembla molt interessant perquè on ens trobem ens és difícil accedir a vegades al món audiovisual si no és a través d'internet i per tant poder-ho fer en directe i en pantalla gran és molt d'agrair. És even more than anyone that you adore and love is all that I can give. Bé, el Curtàneu és una magnífica iniciativa perquè ajuda a posar en valor de la ciutadania els curtmetratges que es van realitzant, que normalment són tipus de pel·lícules i això, que és molt difícil que arribin, no? Perquè tampoc surten a la tele. I la importància que té, doncs, que puguem traslladar en una zona de muntanya, doncs, un festival de curts de qualitat premium, o sigui, top, no? Que podríeu veure-ho en qualsevol ciutat del món, doncs, amb cinemes plens de gent. M'ha agradat. El curtmetratge és una cosa que s'hauria de fer més. És una altra manera d'aprendre coses noves. Love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Love was made for me and you. Doncs me sembla una molt bona iniciativa perquè ens porta aquí les Valls d'Àneu, doncs, documentals i curtmetratges superbons que moltes vegades, doncs, no arriben aquí, a la gent d'aquí, i la veritat és que, bueno, jo soc superfan i aquí estem i, bueno, només cal veure la sala que està plena. Yeah, L is for the way you look at me. Is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore. And love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two. Bueno, és una satisfacció i un honor molt gran estar aquí en aquest festival. A més, com ens explicàveu, porteu el cinema allà on no n'hi ha, o pràcticament no n'hi ha. I bé, la veritat és que aquesta fórmula de festival, de fer diferents sessions, a més sessions curtetes, no? d'una horeta i alguna cosa, i amb aquesta selecció de pel·lícules que sobretot agraden al públic, és molt interessant, no? I el fet això de diversificar-ho amb diferents pobles i diferents seus. Love. It's extraordinary.